És mentida, no em feu cas! És en Kit el que parla! Fa servir la meva veu per atreure'ns cap a ell! Però no m'imaginava gens que vinguessis per la torre de Tòquio fins aquí dalt. S'ha de reconèixer que m'ha sorprès aquest cop. És en Kit Kat el lladre. Faci el favor de no tornar-se a equivocar, senyor Mowry. Però com ho ha sabut, aquest lladregot? Com ho ha sabut que la portava ella, la perla de veritat? No podem dependre d'un marrec que l'únic que fa és jugar a fer-se el detectiu, que no ho veus? Ai, per què m'has dut una criatura? El que dirigeix aquesta operació sóc jo! A més, tu no pertanys a aquesta secció! Molt bé! Li ha entrat el pànic i s'ha desfet de la seva disfressa de policia. No deixeu que fugi! No el deixeu escapar! Què dius? Que no saps com identificar en Kaito Kid? Merda, maleït Kaito Kid. Si es pensa que ens podrà aixecar la camisa, tan bon punt descobreixi el teu truc. No hi és. No hi ha cap mena de cable. Us parla l'inspector Nakamori. En Kaito Kid va dins l'helicòpter número 7 amb el seu còmplice. Tothom a punt? Falten 30 minuts per l'hora prevista. Estigueu alerta i no deixeu de vigilar. Això no ha sigut cosa d'en Kid. És un criminal, però no mataria mai ningú. D'acord, senyor Suzuki, però abans de tornar a la seva habitació l'haurem d'escorcollar i m'haurà d'ensenyar què porta dins de la bossa. Qualsevol al seu costat podria ser en Kaito Kid. Pensin que aquest lladre és un mestre de la disfressa! Hola, senyor Mowry. Quant de temps sense veure'ns? Jo li vaig dir que no necessitava ajuda, però què tal Maigret... Perdó, l'inspector Maigret me'l va recomanar especialment. Caram, per què no ens expliques aquest plaga desempescat? No podem descartar aquesta possibilitat. Així vols dir que el còmplice d'en Kid és el Kogoro dorment? Resulta que és la seu de la companyia Miyama. I a l'últim pis de l'edifici hi ha exposades les joies que el president de la companyia, el senyor Miyama, col·lecciona com a hobby. Uns quants policies van resultar ferits durant la persecució, per això ara treballem amb ells. Oh! Ja, però sense una data concreta estem en inferioritat de condicions. Vinga, Kaito, presenta't. Et prometo que aquesta vegada sí que t'enxamparé. Jo no hi pensaria gaire en els visitants. La majoria només venen perquè són admiradors d'en Kid. Que el vigilant que fa un moment m'acaba de dir que hi havia una boleta a terra ha de ser en Kid. Qui de vosaltres ha sigut? Encara ha de ser a l'edifici, per força. No m'importa si heu de trencar lleugerament la formació. Per cert, ja hem rescatat l'agent de seguretat pública de l'armari del lavabo.